Sou dels que penseu que el futur de la mobilitat passa pel vehicle elèctric, dels que creieu que és millor llogar un vehicle que tenir una despesa permanent, doncs aleshores sou candidats a ser socis de Som Mobilitat, una cooperativa de consum que treballa per a una mobilitat elèctrica compartida. Només tenen uns mesos de vida i ja molts objectius al cap. Avui ens explica el camí fet i el que queda per fer un dels seus impulsors. Arnau Vilardell, soci i coordinador de la cooperativa de consum Som Mobilitat. Bona tarda. Hola, bona tarda. Benvingut al Tot és possible i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Hem llegit que voleu transformar la mobilitat del país. De quina manera? Tenim un objectiu molt ambiciós, però també pensem que tenim un objectiu que s'ha de fer sí o sí, perquè si no aquest país, i tots vivim en ciutats i en pobles on la mobilitat se'ns ha menjat d'alguna manera, ja sigui a través de la contaminació, amb els problemes de salut que tenim, o amb l'ocupació de l'espai públic, vehicles, tot això s'ha de resoldre d'alguna manera. Què proposeu? Nosaltres, molt senzill. Si volem resoldre la contaminació, hem d'apostar per vehicles elèctrics. I, a més, han de ser vehicles elèctrics impulsats per energies renovables. Si volem resoldre problemes de mobilitat, si volem treure vehicles al carrer, hem de començar a pensar en com compartir vehicles. No cal tenir un vehicle en propietat i tenir-lo parat el 90% del temps en un aparcament, ja sigui a fora, en el carrer o dins, en un pàrquing, sinó que només compartint podem començar a treure vehicles. Per tant, si jo necessito un cotxe i m'he venut el meu per participar d'aquesta iniciativa, què tinc? Quina solució tinc? En el mercat n'hi ha moltes, i comencen a haver-hi moltes. És un debat molt viu, comencen a haver-hi empreses, a Madrid hi ha diferents iniciatives que t'ofereixen coses molt interessants, però cap d'elles, i aquí, cap d'elles està fet des d'un punt de vista social i cooperatiu, que és la nostra aportació diferencial, sobretot. No? Nosaltres sempre pensem que la mobilitat l'hem de resoldre nosaltres, ens hem d'unir, ens hem de treballar conjuntament des de la societat civil per provocar el canvi. És a dir, heu creat una comunitat, no? Una cooperativa de gent que està per la labor, no? Exacte. Quanta gent sou ara mateix? Estem a punt d'arribar a 500 socis i no tenim, i es pot dir que tenim molt poca cosa feta, però sí que estem treballant la comunitat. No? Serem nosaltres els que hem de començar a pensar en com nosaltres mateixos canviem. Què fan aquests socis? De quina manera col·laboren i per què? Per què? Perquè estem tots convençuts que el canvi s'ha de fer. I també estem convençuts que volem participar en aquest canvi.